I la coordinació que tenim entre el que és el tema formatiu i el tema pràctic és real i existeix així perquè és positiu per tothom. Nosaltres som el destí de tota aquesta gent que està estudiant en aquest cicle formatiu. Nosaltres tenim les portes obertes per poder venir a treballar i si tot encaixa i si tot flueix, serem el lloc final on aquestes persones vindran a portar tot el seu coneixement. Per tant, que ens comuniquem, que treballem de manera conjunta, que vinguin a fer pràctiques, que facin visites al nostre centre. Nosaltres hi anem també com a docents a formar intercanvis que puguem fer, tot això és bàsic, és elemental i és molt positiu per tots plegats.